Coneixeu DAC Acció? DAC Acció és una campanya solidària de les escoles FEDAC que recull fons a benefici de les famílies de la FEDAC que es troben en situacions econòmiques delicades. Des de que vam començar aquesta campanya, hem ajudat a 123 famílies de la FEDAC i ho hem fet així. 86 ajuts d'alimentació. 55 ajuts per aigua, electricitat i gas. 19 ajuts per casal d'estiu o activitats educatives. 11 ajuts per connectivitat o materials. Fins ara hem recaptat un total de 31.095 euros. Però tot i així, hi ha moltes famílies que encara en necessiten. T'has imaginat què passaria si totes les persones de la comunitat educativa de l'escola FEDAC Montcada fes un donatiu per la campanya #Ajudem Famílies per Covid? Omplim entre tots la guardiola.